El diumenge 25 de setembre, el Parc de la Fonttrobada de Folgueroles es va vestir de festa per celebrar la matinal al parc que encetava la 6a edició del programa Viu al Parc a l'Espai Natural de les Guilleries Sabassona. La ceramista Rosa Garcia va instal·lar el seu torn i va instruir els més joves en el difícil ofici de terrissaire. Qui va voler va poder modelar el fang i endur-se una petita peça de record a casa. Fes-t'ho com vulguis va proposar un taller artístic participatiu i amb elements reciclats per fer-se un bonic punt de llibre, que a més va servir per decorar i acolorir l'espai de la festa. El circuit d'aventura de Rodabosc, amb rocòdrom, pont penjat, tirolina i tir amb arc, va ser el plat fort de la festa i va fer les delícies dels joves i intrèpids participants. A més, va permetre'ls gaudir de la bellesa d'aquest espai natural a vista d'ocell. La cuina de joguines de l'Obrador va permetre que els més petits de la família es fessin el seu saltimbanqui, amb l'ajuda dels pares, és clar. Els cuiners passejaven després satisfets fent rodolar els ninots infatigables. I com que l'indret està molt vinculat amb la poesia, vam obrir la primera font de poemes, un espai on qui va voler va recitar o llegir algun poema. La rapsoda Isabel Cabós va conduir la lectura, que va resultar força reeixida. Per acabar, 6 joves músics que han redibuixat el panorama de la música tradicional i que s'anomenen Riu ens van contagiar el seu ritme. Les seves versions van posar el punt i final a l'exitosa matinal al parc a l'Espai Natural de les Guilleries Sabassona.